Per fer aquesta crema necessitem coliflor fresca o congelada, porro o cebes, patates, ametlla mòlta, sal i pebre al gust i nata vegetal. Tallem el porro a rodelles i les patates a daus petits. Netegem i tallem la coliflor i en reservem uns brots. Sofregim el porro en oli uns 5 minuts. Quan està una mica dorat, afegim la patata i la coliflor i ho fem coure uns 5 minuts més. Incorporem aigua calenta fins a cobrir-ho tot i ho salem. Ho fem bullir tapat uns 20 o 25 minuts a foc moderat. Als 10 minuts afegim l'ametlla i continuem la cocció fins als 20 o 25. Comprovarem que està cuit i rectificarem de sal i pebre. A l'hora de servir, incorporem la nata vegetal o la llet i triturem. Si hem reservat floretes de coliflor, les fem torrar una mica en una paella. Ho servirem amb aquestes floretes torrades o crostonets de pa o julivert o cibulet o ametlles torrades o el que més ens agradi. Ja em diràs si t'agrada la recepta. Bon profit i fins aviat!